Hola, ¿qué tal? Están continuemos en un nuevo programa de la entrevista centrada en esta ocasión en la carrera electoral que parece que este año ha comenzado muy pronto. setmanes es visitaba Alicia izquierdo era candidata a las primarias de Compromís para la alcaldía de Gandia. En esta ocasión después de celebrarse la semana pasada esas elecciones primarias i de tindre resultats el dissabte ja és candidata oficial, així que volem parlar en ella per veure com afronta aquests últims mesos abans de les eleccions. Alicia Izquierdo, enhorabona i benvinguda. Bueno, moltíssimes gràcies i gràcies per convidar-me també al programa dia ja ara oficialment ha ja, candidata amb un suport en aquestes eleccions del més del 86% dels vots està satisfeta en aquests resultats. La veritat és que sí, estic satisfeta i tot l'equip que m'acompanya estem satisfets perquè la veritat és que el percentatge de participació ha sigut alt, ha, ha participat un 72% dels cens que hi havia per poder votar i dic que és alt perquè si buscarem, per exemple, la referència en la mitjana del que ha sigut al, al País Valencià, doncs a les Corts Valencianes ha participat el 60% dels cens, eh, més o menys, i fins i tot eh, som eh, dels municipis, eh, crec que vam estar mirant un poc quin era el percentatge de participació, crec que érem el segon municipi amb la participació més alta de totes les primàries que havia hagut, i això vol dir que la gent tenia ganes de votar i que la veritat és que, bueno, ha donat eixe pas. I a més, clar, el resultat del 86, no recorda era 86,6, no ho vaig dir, però sí, el 86%, és un percentatge molt alt. Eh, jo crec que en este cas, eh, a nivell de candidats municipals, per exemple, eh, era un dels percentatges més alts, no sé si era el segon municipi, en aquest cas del País Valencià, que havia donat el major suport tant a la seva candidata, en aquest cas que soc jo, com a, com a la seva llista. I això pues, sempre dona alegria, perquè vol dir pues, que la gent ha votat i a més ens ha votat l'opció o aquest projecte que nosaltres presentàvem, un projecte que sempre hem presentat com un projecte d'equip en el que jo encapçalava per un grup de gent a més de gent nova, que tampoc havia donat aquest pas encara per a la política, que jo crec que és un poc la, la il·lusió que estem veient que ha generat aquesta candidatura. O almenys el que ens trasllada un poc la gent, no? Que és gent, doncs pues això, que som gent de gandia, som gent pues, amb perfils de vegades més, més diferents, mm. venim de sectors professionals diversos i fins i tot som cares noves. La meua des de luego, no, no és nova com a candidata, sí, però bueno, la meva aportació era més, doncs, pues, l'experiència i la representativitat i la seua, doncs, pues, eixe impuls, podien dir-ne, de, de la novetat i de l'alegria i de la il·lusió. Per tant, la valoració que hem fet és, és molt positiva. Una fusió de cares noves, encara que sí que treballen des de des de fa anys en compromís i l'experiència que té vostè ja de va, dos, dos legislatures en, en l'Ajuntament de Gandia com a regidora. Sí, jo en aquest cas ja porto 8 anys, vaig ser regidora de polítiques econòmiques i de comerç en uns anys molt, molt importants perquè vam fer podríem dir-ne una renovació des del punt de vista de la innovació molt important en Gandia. Estant jo de regidora és quan rebem el premi també a la Ciutat de la Ciència de la, i de la Innovació. En aquell moment, jo sempre conteixo anècdota, no? l'alcaldessa sí. i jo vam anar a recollir el premi de mans de la ministra i ara la ministra és ella i, i, seguim tenint el premi, és a dir, que se van fer moltíssimes coses, el projecte de l'Urbalab, eh, les xifres de l'atur, se va treballar molt en el tema dels sectors empresarials, també en el tema dels polígons, fou la primera gran legislatura en la que se va invertir una quantitat de diners molt gran en el teixit dels polígons industrials i en el tema del comerç moltes campanyes que en aquell moment foren novedoses i ara ja s'han quedat i, i, estan ahí, no? pues jo que sé, les botigues al carrer o el tema de, de la innovació la, la part de la tecnologia, la presència en xarxes també de les empreses i dels comerços, i ara estos quatre anys com a regidora de gestió del territori, que ha sigut doncs, medi ambient i patrimoni, jo crec, ho defense, que ha sigut la legislatura del patrimoni, és a dir, els diners que hem invertit en patrimoni, en la seva restauració, la redacció del catàleg de béns patrimonials com una cosa estratègica superimportant i a nivell mediambiental jo crec que és evident eh, mm -hmm. la feina que hem fet. Hem plantat més de 1.500 arbres en 4 anys, el Pla d'Ombres és una cosa exquisita que hem fet a la ciutat, hem anat ampliant les zones verdes també de la ciutat, estem ja jo crec que en el triple de metres quadrats de zona verda per a habitants que recomana la OMS, a banda de ja, acabem de rebre un projecte europeu de 3 milions d'euros quasi per al projecte d'intercon desconnexió del barranc de Beniopa, hem gestionat el que fou l'incendi de Marxuquera amb tota la recuperació, estem fent projectes innovadors com el tema de la gestió forestal sostenible amb les cabres, hem sigut el primer municipi en donar ajudes al sector primari, és a dir, que jo la veritat és que la valoració que faig és molt positiva, eh, he après moltíssim, perquè de l'administració pública també s'ha d'aprendre molt, els procediments administratius són molt complexos, aleshores jo crec que els conec, els entenc, els respecte, també com no a la gent de la casa, els funcionaris i les funcionàries, en les que ja doncs, hem generat també una, una connexió i una, i una relació personal que ens fa fluir molt bé la faena des de això, des del respecte i el, i el reconeixement mutu de la faena i les responsabilitats i les necessitats de cadascú. I això és el que jo volia aportar en aquest cas com a candidata a l'alcaldia. És a dir, Eh, experiència, capacitat de treball, èxits, també, èxits de gestió i, sobretot, responsabilitat, perquè és de veres que en aquestes dues legislatures hem passat moments molt crítics. No tot el món pot dir que ha governat una ciutat amb un incendi arrasador com el que va ser en el seu moment, amb una crisi econòmica que portàvem arrastrant i hem pogut treure endavant. Amb un endeutament brutal de l'Ajuntament de Gandia que hem anat reduint, sabeu que en vuit anys hem baixat, 83 milions d'euros de deute, era una cosa brutal és a dir, pagant a proveïdors, sense generar més deute, pagant a 20 dies, damunt generant romanent, això per un costat, i després eh, governar durant una pandèmia, que jo crec que ahir vam tirar els restos, vamos. és a dir, hem sigut molt, molt responsables, saben on havíem de llevar diners, on els havíem de posar prioritàriament, i ja et dic que, que jo crec que és això el que aporta. I, a més, l'alegria de continuar treballant, perquè a mi, en veritat, eh, m'agrada, m'agrada, en aquest cas, treballar per a la política. Jo és de veres que tinc el meu, la meva professió, que l'he exercida fins a fa quatre dies, perquè fins que no em vaig agafar l'excedència fa poquet està treballant de, de professora, sempre ho dic, jo profe de filosofia, m'encanta la professió de, de la docència, m'encanta de veres, és a dir, és, és la... Si tu me preguntes la meva passió és la política sí. o la, o la... La filosofia. Més que la filosofia, la, la, la docència. docència. La filosofia m'agrada, però jo realment he donat el llatí, el geografia, història de l'art, perquè jo vinc del món de les humanitats i aleshores tinc, aquí com, tinc una part així humanística així com molt ampla. Eh, no, sé no sabria què dir-te, saps? Però la meva professió és la docència i el meu objectiu és tornar a la docència. I en la primera legislatura vaig estar a Xina. Si recordeu, jo vaig estar eh, combinant. Eh, combinant les dues coses. No sé si la meva companya Lídia Morant i jo crec que érem les úniques regidores que en aquell moment no teníem la dedicació exclusiva, combinàvem les, les dues professions, per dir-ho així, i aquesta legislatura també vaig començar eh, combinant, però bueno, ja me van passar moltes coses en la vida. Una que vaig ser mare, l'altra que va arribar la pandèmia i l'altra que estava governant la ciutat en un procés de pandèmia. Aleshores, la... Bueno, l'acumulació de tensió va ser tanta i el nivell d'estrès i d'ansietat va pujar tant que ahir sí ja vaig donar el pas de, de demanar l'excedència en la part de la docència i dedicar-me, en aquest cas, o estar treballant ja exclusivament en la política. Mm -hmm. o sigui que, bueno, sí, sempre tinc el coret ahí dividit, sí. perquè quan vaig passar per davant del col·le i tal, pues a mi m'agrada molt i me trobo pues, a molts exalumnes pel carrer i m'agrada molt comentar amb ells les coses que estan fent, Sí, la veritat és que cada vegada que vec algun d'ells, després me'n vaig com en la llagrimeta a casa, saps? L'altre dia ja me trobé a un alumne que havia tingut i tal, un tio molt brillant i molt majo, i me contava que acaba de fer el MIR i que estava esperant ara, a final de febrer, a triar especialitat. I sí, doncs pues tens aquest orgull així, no?, com de dir, jo, jo, he contribuït un poc, en certa manera, també, no?, a, a tot això. Trobar-te metges, arquitectes, treballadors... Ara que parla de tota aquesta... Ara que parla de tota aquesta gent jove que han sigut alumnes seus, eh, recorde en el mes de novembre, quan fem aquesta entrevista, vostè parlava de presentar la candidatura també per atraure un poc a, a, als joves, per a que pensen en la política, aquests valors, es transmet també això? en ese... implicar a la, a la gent més jove en la política, que pareix que estan més desapegats. Som una candidatura bastant jove, eh? dins el que seria la mitjana, però jo sempre faig la broma de que jo jove ja no sóc dins els paràmetres de la joventut. Això em fa gràcia perquè després me veu la gent així més major i em diu, ah, que no tens que ser jove. I dic, bueno, jo ja sóc una senyora de 40 anys i això de la joventut estaria per baix, eh, legalment dels 30, però des de luego dels 10 i dels 18, que és un poc la gent més més desafecta amb el tema de la, de la política. Eh, jo crec que de vegades menys, menys tenim un poc a les generacions joves, no? Sempre ha hagut com aquesta idea de que no, no els importa res, no es preocupen per res, tenen una vida com molt relaxada, jo crec que és totalment mentira. Jo he tingut 18 anys i em preocupaven moltíssimes coses i m'he preocupat per moltíssimes coses. Igual el que no trobava era els mecanismes o la manera de portar-les a terme o de canalitzar-les, que jo crec que això també de vegades segueix passant. I allà és quan ve la desafecció amb la política. Hi ha molta gent que igual deixa part més normativa de la política, és a dir, la militància en un partit, la representació pública, no la veu tant i la veu més des dels àmbits doncs, de l'associacionisme, de l'acció civil, sí. podríem dir-ne ciutadana, que jo crec que és un puntal importantíssim. Al final, molts de nosaltres venim d'ahir venim pues, d'haver sigut scouts quan érem xicotets, d'haver passat pel Consell de la Joventut, d'haver estat en els sindicats d'estudiants en la universitat, com és, en este cas, el meu cas, i fins que ja no érem més 25 uh -huh. anys, com aquell que diu, van donar eixe pas. Però és molt, molt important escoltar les coses que diuen, entendre també les maneres de comunicació diferents que tenen, eh, i no pensar que és que ho fan mal, que això és el que pensa molta gent, és que ho fan diferent. I si nosaltres pensàrem, o tu i jo, Rocío, se n'anàrem als 18 anys, eh, segurament pensaríem que ens diria la gent de 50 anys en aquell moment, no? I ens diria el mateix, no? Sí. No es preocupo a res, que no tenim interès per res. Però nosaltres tenim també la nostra manera de comunicar-nos, els nostres llocs on anar, les nostres converses, els nostres temes. I en això jo crec que les generacions joves amb nosaltres amb nosaltres parla amb compromís, en aquest cas, o amb aquesta candidatura, jo crec que van a sentir-se molt representats, perquè nosaltres, a més, Eh, defensem eh, tot un conjunt de, de temes i de problemàtiques que són temàtiques de les que més importen a la joventut a dia d'avui. En l'última enquesta del CIS, sense anar més lluny, marcava que un dels temes que havia pujat molt en l'escala de preocupacions ciutadana sobretot en la població menor de 30 anys, són els efectes que va produir el canvi climàtic en el planeta o les qüestions mediambientals. Aleshores, sé que se senten molt representats eh, en un partit com nosaltres, de, de, de base ecologista i de defensa del territori i del medi ambient per damunt de tot i en les polítiques que estem fent, i jo crec que ahir eh, tenim molt nosaltres també a fer i a escoltar, però ja t'he dit que sí que estan molt preocupats. Per això, pel tema també de, del món laboral, de la problemàtica, i també pel tema de l'habitatge, que serà un dels temes que jo crec que hauríem de començar a parlar d'una manera més, més profunda també a la ciutat de Gandia, perquè ja estem començant a, a observar. Semblava que passaven les grans ciutats, no havia arribat a les mitjanes ciutats, però l'adquisició de la primera vivenda o el fet de poder llogar una vivenda a un preu assequible, és a dir, aquesta primera vivenda en, en la gent més jove és una problemàtica cada vegada més, més gran. I ahir compromís estem, vamos, eh, treballant moltíssim, fent propostes, legislant, i jo crec que sí tenim una connexió amb aquestes generacions més joves. Mm. Ahir va centrar-se en les seves línies de treball, en l'habitatge, en el feminisme, en la igualtat... Ecologisme, medi ambient... Per, per suposat. Nosaltres <laughs> som un partit valencianista. És a dir, eh, sempre hem defensat la capacitat i la importància de, de la defensa de, del territori, dels interessos de, del poble valencià, dels interessos del país valencià. El que hem patit respecte a la manca d'infraestructures, que ens ha fet no estar vertebrats com tocava en la connexió directament, per exemple, de l'art mediterrani cap a l'interior d'Europa o fins i tot en el conjunt de l'estat espanyol, que ja sabeu que sempre aquesta connexió és molt... Molt, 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 cèntrica, no? És de Madrid, vas a tots els llocs, però de tots els llocs no pots anar a ningun lloc que no siga Madrid, i això sempre ens ha tingut a, a, les, a les autonomies i als territoris que estàvem en aquest cercle, podríem dir-ne, més perifèric, ens ha tingut apartats. L'infrafinançament que hem patit el País Valencià, és a dir, el fet que hem pagat sempre com una, com una autonomia rica, eh, però hem rebut sempre, és a dir, eh, no hem rebut el que pertocava, sempre per baix de la mitjana, i això ens ha fet no poder implementar polítiques eh, millors en matèria d'educació, de sanitat, que són les competències que tenim transferides no? des, de, des del govern central. I així i tot, en els últims anys, el govern del Botànic ha demostrat una responsabilitat i una capacitat de gestió increïble, perquè s'ha incrementat moltíssim la construcció de, col·leges, amb eh, la renovació de centres, l'augment fins i tot de la baixada de les ràtios dels alumnes, l'augment de contractació de professorat i fins i tot en el món sanitari, s'ha treballat moltíssim també en el tema de serveis socials. I per tant, jo crec que nosaltres eh, som garantia de que fins i tot a les males tenim capacitat de gestionar molt bé el que tenim. És a dir que jo crec que sí si la línia anirà, lògicament, som un partit feminista, i, I una cosa curiosa és que per ara sóc l'única candidata també dona, és a dir, que ahir tenim en aquest cas, però és que fins i tot em companya Esther Sapena, que ha quedat també en este cas la, la persona més més votada en l'ordenació de la llista, també és dona. Llavors, en un principi tot augura que les dues primeres persones de la llista són dones, ser dona ben si mateix no és un valor, eh? És a dir, no, no és que ho estigui dient, tampoc ho és, ser home, eh? però sí que és cert que, que tenim aquest punt i aquesta visió diferent perquè hem patit una discriminació del masclisme estructural i històric i tenim una manera de veure les coses i de defensar-les també amb una altra perspectiva. Aleshores, jo crec que és molt important tindre dones en la primera línia de la política, tindre dones que siguin, tinguin la capacitat de prendre decisions, que tinguin dones que governen, perquè aportem, en aquest cas, pues, això. És a dir, un passat, una història, una força i una capacitat de lluita molt, molt important en el tema de les polítiques públiques. Entonces, bueno, jo estic molt contenta, ja, i mm -hmm. a més, pues, sí, hem tingut sempre lideratges femenins dins de compromís molt, molt importants. Sí. Ha ah, aquesta llista, en aquest cas, és Pena, que quedava en segon lloc o també de les més votades. El moment de fer aquesta llista, ara han de consensuar-ho tot en, en Esquerra Unida i en Podem, perquè ja han anunciat fa unes setmanes que aniran tots de la mà per a no perdre cap vot de l'esquerra. Això és una cosa també que estem molt contents, la unió de, de, de l'esquerra política a la ciutat de Gandia. Amb Esquerra Unida ja estem governant, també el company Nahuel González, eh, ja portem dos legislatures i ara la veritat és que s'ha unit Podem, i sí, ara és el moment, lògicament, de, de no ja vam fer pública no, eixa, mm. eixa acord polític que havíem fet entre les tres formacions polítiques. I com ara ja hem acabat les primàries, que és un poc el que vam parlar en el seu dia, bueno, quan Compromís acabe el seu procés de primàries, mm. ja s'assentarem i ja mirarem de conformar la llista, perquè el que nosaltres tenim ara és una llista de, de Compromís, sí. clar. Tenim Esther Sapena, Dani Muñoz, Rafa el Ferrer. Ferrer que les Ara aquesta que anar alternant i consensuar que... en, eh, en les altres dues formes. Com quedarà, i jo pues, espero que s'anem a ficar ahí a la faena. Ja estem també tenint reunions sectorials també per anar parlant de quines són les temàtiques que volem portar al programa electoral, lògicament, i començaran també les reunions amb diferents sectors socials de, de la ciutat de Gandia, amb el seu conjunt, clar, estem esperant un poc ja fer a fer eixa imbricació d'Esquerra Unida i Podem per anar tots junts a organitzar aquestes coses. Escoltar a totes les associacions i veure quines són les demandes i les reivindicacions que té la societat. Ah, bueno, nosaltres estem governant, és a dir, la meva connexió i el meu contacte directe amb el teixit associatiu, eh, el tinc, ja, ja el tinc, però sí que és cert que de cara al que són les eleccions sempre s'incrementa alguna, alguna reunió, però a mi no... No me va vindre de nou, per exemple, pues en el sector primari, quins són els problemes i quines són les demandes, no me va vindre de nou en el sector faller, per exemple, quines són eh, les necessitats o quines són les demandes, no me va vindre de nou perquè aquest contacte el tinc tots els dies. És a dir, així al final la gent pensa que, que quan arriba la campanya és quan has de fer-li cas a la gent i escoltar-los. Així s'ha d'escoltar sempre i sempre s'ha de tindre contacte i s'ha d'acudir i s'ha de tindre aquestes relacions i aquestes amistats. Fins i tot amb el teixit empresarial, el meu, eh, el meu contacte i la meva relació personal amb el president de FAES, amb el vicepresident de FAES, amb un comèixer regidora també, sí, i, i ja el tenia en el seu moment. Enigues. Eh, el tinc i la, i, la nostra, i la nostra relació és molt bona. Jo la veritat és que crec que... Podria fer-te la broma de dir que home, hi haurà presidents d'associacions i alguns sectors que jo sé que no me van a votar perquè ideològicament no, igual no estem. Però segur que si es preguntes per mi te van a dir que, que sempre he estat eh, eh, per a d'ells quan han alçat el telèfon i per escoltar-los i per entendre'ls i per atendre'ls sempre m'han tingut al seu costat això és una cosa que ho sé, ho sé perquè m'ho han dit ells directament i perquè els ho han dit altres persones independentment que moltes vegades doncs és de veres que per qüestions ideològiques ho tria altres accions però jo crec que això també és un valor és un valor que jo tinc, de veres és a dir, avui queda un poc lleig això de parlar d'un mateix però bueno, com és una entrevista que, que sí. me fas a mi, jo crec que aquest valor sí el tinc Sóc una persona bastant amable, eh? vull dir, amb, amb, la gent eh, tinc bastant capacitat d'atenció, m'agrada que em conten les coses, anar als llocs... I després sóc una persona molt, molt ferma en les meues conviccions, és a dir, el fet de que jo escolti algú no vol dir que li vaig a donar la raó. Que però que això... hi ha que escoltar-los. Sí, però això en política també és una cosa que és molt important, val? perquè sempre n'hi ha com una mena d'imatge de que els polítics mentixen o te diuen el que tu vols escoltar per a quedar ben tu i tal... Jo això no ho faig. Jo, si algú està parlant amb mi i m'està proposant una cosa i jo sé que això no va o no s'ha de fer o no està els paràmetres dels principis que jo vull, educada i amablement, li farà entendre a base d'arguments que això no va a fer-se. No, no sé com dir-te, com si algú vingués ara a dir-me que vol que s'hi torn a fer corregudes correu des de veus en Gandia. Jo no li negaria eh, una reunió i una atenció a aquesta persona, però lògicament li contestaria que això no va eh, a passar sí. en Gandia i li explicaria els arguments. És això a què em referia, que jo crec que aquesta capacitat l'he demostrada i la tinc, però eh, també sóc una persona, en aquest cas, molt, molt, clara, que crec que en la política és un valor eh, que és important. És a dir, de, no s'ha d'enganyar a la gent, s'han de dir les coses conforme són i no s'han de donar falses esperances. En això jo crec que a compromís i jo mateixa és una cosa que hem tingut, hem demostrat i anem a seguir fent, clar. Sí. Jo ho veig com un valor, eh? Sí. No puc evitar eh, parlar de lo que ha passat aquestes últimes setmanes des de compromís. Han sigut uns dies convulsos després de proposta que d candidatura que presentava el seu company Josep Palandete, després la va retirar, la va retirar en uns arguments que ell va entendre que no era no anava a veure primaris en igualtat de condicions. Com ha viscut aquests dies? Pues els ha viscut amb, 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 amb certa tristor, la veritat, perquè perquè pues, doncs amb certa tristor, perquè veure gent doncs, que ho està passant mal o que intuïixes que, que estan així com neguitosos no, no és una cosa que ens agrade a ningú. Però la veritat és que jo he sigut molt respectuosa. Jo crec que ho hi puc dir així, eh? i tu podries corroborar-ho, que a mi els mitjans de comunicació m'han estat telefonant constantment per a donar la meva opinió, per a valorar declaracions, i jo he sigut eh, molt discreta, molt correcta i molt respectuosa que crec que és el que em tocava fer i que crec que és el que ens tocaria fer a totes i a tots en aquesta sèrie de processos. Perquè moltes vegades acabem generant eh, la falsa imatge de que són conflictes personals quan no n'hi ha conflictes personals, són qüestions de, de partit, és a dir, de direccions de partit, d'assemblees de partit, que són les que prenen les decisions. El és que després hi ha cares visibles, que lògicament sembla que ens en portem les galtaes en aquesta sèrie de coses. Eh, jo crec que Pep Alandete va fer una roda de premsa en la que va donar el que ell considerava que eren les seues raons i jo no vaig valorar aquestes declaracions perquè jo crec que ell va dir el que ell sentia o ell pensava. El que sí que és cert és que el seu partit mateix, el mateix dia de vesprada, eh, va desautoritzar les seues, les seues declaracions per la iniciativa del poble valencià. Va enviar un comunicat als mitjans en el que dia que s'havien fet certes afirmacions que eren mentira. Diré que ho va dir així, directament el comunicat jo també el vaig llegir. I, per tant, jo crec que aquesta resposta que va donar el seu partit és suficient per a donar resposta a aquesta roda de premsa i és això el que me, que me vaig arremetre. És que moltes vegades... Ara te vaig a fer una reflexió més humana. Mm, si, si m'ho permets, que són coses sí. que jo, com, com, que jo també penso en ma casa de vegades, eh, que és... Però això en la vida en general, eh? No te parlo ni de Pep, ni de mi, ni de la política, ni del procés de compromís. De vegades les persones vivim les situacions d'una manera tan intensa i tan ególatra i tan personalista que perdem de vegades els paràmetres de la, de la realitat. I això te passa a tu i a mi i a tal. És a dir, que tu discutis que és en una amiga, per exemple, igual per ella no ha sigut tan important la discussió i tu te'n vas a casa feta un desastre tota la setmana. Que li dóna la importància no sé, diferent. Dir, sí, que de vegades les intensitats en les que vivim algunes coses, per a, un, per a unes persones són com molt els afecta molt, molt, altres menys, o fins i tot les capacitats que tenim per a gestionar-les, que ja seria una altra. És a dir, vull dir, la capacitat que té uno de dir que a tu una cosa te pot afectar molt, però si eres una persona pues, més tranquil·la, més racional o més tard, pues, tens una capacitat per gestionar-ho o més pacient. Jo, per exemple, aquesta capacitat la tinc. Aleshores, tinc la capacitat de d'aguantar-me i de valorar les coses i de tenir paciència i d'entendre que pot ser gent, gent que estiga patint. Però el que sí que no tolere és eh, el que no em va agradar, és que s'hagin vertit eh, afirmacions, no estic diguem per part de Pep, estic diguem eh, en xarxes o per altres persones o per altres sectors que són directament mentira. Això és el que, quan m'has preguntat com ho he viscut, doncs pues això és el que he viscut mal. Haver-me de callar aguantant algunes mentires. Però, bueno, en tot cas, ja, ja ha passat i ja, I està. I hi, hi ha possibilitat, hi ha possibilitat. <laughs> I tampoc no vaig a... És a dir, jo, per mi, avui perquè estic fent aquesta entrevista, però no crec que torni a parlar més del tema. No vaig parlar abans, i no vaig a parlar-lo ja després. Avui era el dia de parlar-ho, no? Mm -hmm. I dic, pues, jo t'ho estic dient en el cor a la mà, eh? Estic, estic fent unes reflexions molt... Però molt hi ha possibilitat d'arreglar aquestes diferències? Jo no sé què vol dir arreglar les diferències. Qui les meues, en qui, o...? Mm, bueno, els dos costals diríem, no sé, dos bandos tampoc, però de la gent que està descontenta en la situació de les primàries, en... Bueno, tu hem començat la entrevista dient que m'ha votat un 86% de la gent. Jo crec que, lògicament, hi ha gent que no m'ha votat. Eh, a mi m'agradaria que fins i tot la gent que no m'ha votat eh, donarà el pas de, de seguir venint a les assemblees, a les reunions, a proposar que considera que podríem millorar, que és el que no els agrada i per això no m'han votat i podríem modificar. Però jo crec que els partits tenen mecanismes propis per organitzar aquestes coses. Està a la direcció del partit, estan les assemblees i que jo sàpiga Rocío, no, eh, de manera oficial i de manera formal, no s'ha realitzat ninguna petició ni n'hi ha ninguna queixa que s'hagi fet arribar als òrgans del partit. El que sí que ha hagut ha sigut una comunicació a nivell extern, més mitjans de comunicació, mm. molt dura i molt matxacona, fins i tot molt faltona de cara a la meva persona, eh, en, alguns, en alguns casos, però a nivell intern ja comunicació no s'ha donat. Per tant, jo entenc que si tu m'estàs preguntant si pot haver una reunió on se puga arribar a un acord, jo des de l'hora la reunió no tinc que estar. Jo sóc una militant més del partit, eh? Soc una militant uh -huh. que s'ha presentat a les primaris, com se podia haver presentat qualsevol altre sí, sí, sí. militant, i en aquest cas, eh, després de les eleccions, sóc nomenada candidata, però ni jo sóc la responsable d'organitzar aquestes reunions, ni de desorganitzar-les, ni d'arribar a conclusions. Entenc que si hi ha gent que pensa que és important encara plantejar un acord, el primer que ha de fer és plantejar-lo. En l'assemblea, la direcció... Home, els organismes que pertoquen. Si tu me preguntes de Pep i de mi, no sé, jo ahir vaig estar amb el meu company Pep, vam estar en la reunió de grup, vam estar en la Junta de Govern, després vam tindre una reunió junts per organitzar la comissió d'urbanisme, que és este dijous, a les 12, i vam estar junts pràcticament moltes hores. Que ja aquí, afecta això al dia a no, dia, no, dia parlant, de... Parlant, vull dir-te, i ell a mi no me va dir res, no me va dir, Ali, si fem un cafè, què voldria parlar en tu per arribar a un acord? I si a conversa amb nosaltres, no, no l'hem tingut, és que jo tampoc l'he tinguda, però bueno, entenc que, que tampoc igual han de tindre nosaltres. Quan tu parlaves de sector, però entenc que, que algú en algun moment... De tota manera, també et vaig dir una cosa. En el mes de setembre ja s'ha se donat dos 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 reunions per a tractar el tema d'arribar a un acord i eh una de les parts no se va voler sentar a arribar a un acord. I no és la meva part. Pues ja sabe quina. No te parles de setembre. Quin partes? <laughs> no, però què vull dirte? Que però que tu me preguntes, Ara. Claro, me. Sí, però si sí, sentar-se a fer-se un cafè i charrar i fer propostes, però torna a repetir. Els partits tenen eh ja tenen els mecanismes propis per a poder fer aquestes coses. Se pot fer, no, no hi ha ningú problema. Estan les direccions dels partits, estan les executives, estan les assemblees... Jo vaig a pràcticament a totes. Si he fallat algun dia, igual és perquè o estava malalta o la meva filla he tingut que atendre-la i no s'ha aportat aquest... Aixe... Si plantejament no s'ha fet, ni en les executives ni en les assemblees oficialment, a Sí. Deixant de banda això de reunions, si n'hi ha acord que pareix que no hi haurà, per les diferències, si en setembre dius que ja no es van sentar... És es que jo crec que no n'hi ha proposta d'acord. No, no, sé si havia, no sé si m'he explicat sí, bé. No, no, no s'ha no... fet una proposta d'acord. No n'hi ha cap proposta d'acord. No és que no hi hagi possibilitat. És que no n'hi ha ca cap proposta d'acord. Primera proposta, després veurem si hi ha possibilitat. Home, bueno, clar. <laughs> si es vol arribar a un acord. El primer era fer una proposta d'acord. No n'hi ha proposta d'acord en aquest moment. Jo sé que tu ho dius perquè n'hi ha declaracions al respecte, però les declaracions que se diuen en un micro no és una proposta d'acord oficial. N'hi ha que anar a la direcció, a l'òrgan competent i però oficial. Però això et parlava d'aixa comunicació externa i deixa falta de comunicació interna, que jo crec que s'ha donat donat un poc. Però, per suposar possibilitats, sempre n'hi ha, clar. A banda de tota aquesta qüestió, què ha passat aquests dies considera que això es pot transmetre de forma negativa a la ciutadania, no sé si a l'hora de votar a alguns simpatisant de Compromís pugen pensar que n'hi que existís alguna mala relació i que pugui afectar de cara a la decisió del vot. No, no ho pensem. No, perquè a més la gent si una cosa li molesta dels partits polítics són les les baralles internes, de les que les desconeix pràcticament en totalitat, de vegades fins i tot no les acaba de de pillar i no, i no els dona, no els dona aixa importància. Per tant, no, no ho crec. Sempre hem parlat de... <laughs> no, no, no ho crec. <laughs> sempre hem parlat, no bueno, falta temps, falten tres mesos per a les eleccions, n'hi ha temps per a tot això, com aquí s'olvide i comença aixa campanya que va fer... Que no és que, que se no s'olvide, com... és que, que no li importa a la... Que, que, que no de és de veres, que, la, marca. gent, la gent té els seus problemes del dia a dia. És a dir, les tonteries, per dir-ho així un poc, per llevar-li un poc de ferro que de vegades mm. Eh, N'hi ha les qüestions internes dels partits. El que és la ciutadania en general? La ciutadania en general el que vol és gent que demostre solvència per a poder governar, responsabilitat en la qüestió de la gestió pública i que tinga la realitat dels problemes diaris claríssims i objectius per poder-los solucionar. L'altre, home, pot afectar algú? Doncs pues, ho afectarà, clar. Pues, com si quan una parella se divorcia i en la família... <laughs> pot afectar en la família? Doncs pues, sí, home, hi ha gent que se deixa de parlar... Doncs gent... pues, pues, sí. Però tu creus que això a nivell de conjunt... <laughs> no sé, mm. Sí. Voler... no, no, no ho crec. pensa que ara s'ha ajuntat compromís, s'ha ajuntat en Esquerra Unida, s'ha ajuntat en Podem per a revalidar aquest compromís més gandia dia unida o si va mantenir-se el nom o no, ja serà una altra qüestió. Pensa que per l'altra part és que s'han quedat fora eh, com puga ser Esquerra Republicana o és vers que han tingut intenció, han demostrat la seva intenció de voler presentar-se, poden ajuntar-se en l'altra part eh, descontenta de compromís? No tinc ni idea, la veritat. Perquè al final no suma, al final no suma tots els vols de l'esquerra, que era la intenció que hi havia quan se van ajuntar. Bé, bueno, jo sí que vaig tindre la intenció de fer-ho. Jo personalment eh, me vaig ficar en contacte amb Joan Francesc Peris eh, per fer-me un cafè amb ell, i me'l vaig fer. I va ser, vam ser molt amables i molt correctes els dos i, i vam tindre la nostra conversa. Lògicament no vaig reproduir així la, la conversa, però ell em va dir que en uns dies en, en contestaria i a mi no m'ha contestat mai. Després vaig llegir a través... La contestació la vaig rebre a través dels mitjans de comunicació. Jo personalment esperava que m'haguera contactat personalment, perquè igual que jo li vaig fer la proposta personal, esperava que me contestara. Però tampoc no passa, no passa, res, no sé, dir, va decidir fer-ho així. I és que la Republicana va emetre un comunicat. Jo no estic en els seus caps, ni en la seva pell, ni en les seues executives. M'encantaria comptar amb ells. Això si ho saben, els ho vaig dir, tant a uns com a altres. M'encantaria comptar amb ells. M'encantaria que seguirem mantenint la porta oberta de poder comptar amb ells. Crec que són gent que tenen uns valors i, i uns principis que poden aportar molt també al conjunt perquè ha sigut gent molt íntegra i molt lluitadora en, en la seva part històrica i reivindicativa de seus principis. I si van a conformar una altra alternativa política o no, eh, tu entendràs que jo no me vaig a clavar en les decisions d'un altre partit polític. Per tant, no, no vaig a opinar al respecte. A mi m'agradaria que s'ajuntarem tots. Si això és la pregunta, sí, sí, m'agradaria. I l'altre, la veritat, no tinc ni idea. Si m'estàs preguntant si sé algo o no sé algo, jo sé el que m'han contat les persones directament. Ells m'han dit també una sèrie de coses i jo me les tinc que creure, és a dir... No sé, no, no tinc per què dubtar de la paraula d'ells. Si per ahir darrere després t'ha fet una altra cosa, doncs, pues, xica, mira, la pròxima entrevista te diré, doncs pues, me l'han pegat, me l'han pegat, però, però, no sé, sempre he tingut una molt bona relació personal amb, amb, gent de, de, les, les dos, sí, de les altres formacions polítiques i la vull seguir mantenint perquè crec que és gent que també en lo personal m'aporta molt i per tant no, no tinc ningun problema. No. no els veig com uns rivals des d'una perspectiva maliciosa ni, ni d'odi ni de res. Però si ells decideixen des de les seues formacions com formar altres alternatives, jo no puc fer més que respectar-les. Mm. És que no puc fer res. És que si ells me mm digueren -hmm. a mi com ho hauríem de fer des de compromís, que molta gent que és molt atrevida, eh? també ho diu. Jo Cada li, casa, li contestaria, li contestaria el mateix, clar. Li contestaria que han de mostrar respecte per les formacions i les seues maneres de ser. Però, bueno, en aquest cas, jo crec que la configuració que tenim és una llista molt potent, és una coalició que va il·lusionar molt i que jo sí que pense que, que pot funcionar molt bé, clar. Ara és el moment de confeccionar aquesta llista, de confeccionar eh, les línies de treball. Fa, com dia jo abans, quan va vindre l'última entrevista, li preguntava si Compromís havia en la teixa alcaldia que mai ha tingut, que sempre li ha donat suport el PSOE. Imagina que es manté en aquesta decisió. En aquest cas, si fos decisiu eh, i el PSOE no acceptarà aquesta alternància o aquesta posta per l'alcaldia, la seguiria demanant-la? O... A veure, és es que, clar, mira, hi ha una dita valenciana, crec que es diu, no s'ha de dir blat fins que no està dins el sac i ben nugat. No? És una cosa així. Aleshores... Eh... Quan arriba el moment. Home, quan arriba el moment. <laughs> quan arriba el moment ho plantejarem. Eh, el que nosaltres eh, no som és gent complexada. És a dir, eh, no anem a demanar el que considerem que no, que no ens pertoque o que no tinguem la capacitat de gestionar. La tenim. La tenim i la podem demanar perfectament. I tenim legitimitat per a demanar-la. El que no som és uns flipaus, per dir-ho així un poc en una jerga molt, molt xorra. És a dir, escolta, quan arribi aquest moment, quan tinguem els resultats a la mà, quan s'ha de configurar un govern, es valorarà. El que no se pot anar per la vida tampoc és això, és a dir, de flipau. Per dir-ho així, no. Perquè, clar, anar a una negociació i posar damunt de la taula una cosa que tu ja saps que no te van acceptar, eh, jo crec que el que estàs dient és que no vols negociar. No? o esto o claro. ¿no? o jo o el caos Blanco, o ni a gris. Claro. o jo o el caos. Pues el caos el caos, no? no sé, vull dir no crec que, que siga seriós en política plantejar coses que, que no sé, crec que s'han de respectar i de reconèixer, en aquest cas jo respecte i reconec les majories d'altres companys a nivell polític i jo crec que ells respecten i reconeixen o hauran de fer, si arriba el seu moment la capacitat que tenim altres partits per fer govern, sí. i moltes vegades eh, ja te torna a dir que la egolatria i, i els principis d'un mateixa no són els que han de primar en les negociacions. En això el que t'estic dient claríssimament és que jo no vaig a trencar un govern si soc o no sóc jo alcaldessa. El meu company, el meu equip, el meu partit valorarà. Igual ens interessa molt més demanar algunes àrees de gestió, les que pensem que seríem més forts i ja hauríem de, de demanar més qüestions, o fins i tot temes o projectes sí. per a la ciutat abans que demanar eh, la foto de l'alcaldia per poder dir Eh, no sé, per poder passejar pel o pel carrer major, diguin que eres alcaldessa. A mi m'importa més les, les coses de base, a m'importa més eh, els projectes, les decisions o les àrees de gestió, en aquest cas, que, que la part personal que me dona pràcticament igual. Bueno, pues Però no serà. no serà per falta, torna a dir de, de capacitat, de ni, de, ni de lideratge, sinó de realitat. Per tant, jo crec que quan arriba el moment, és quan n'hi haurà que parlar-ho. Doncs sí, pues aquest moment ja arribarà. De moment el que està claro. clar, és es que comença ara. És es que si te conteste ara, a... sí, sí, sí. No, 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 no però això és es mentira. És o a dir, te t'estaria mentint, vamos. Deixem pues... això per a... Claro. a partir del 29 de maig. Ara el que té per davant és presentar aquesta llista electoral de la mà dels tres partits que, que s'han unit i conformar aquestes línies de treball i començarà a treballar sense oblidar la gestió de, de govern que estan. Bueno, començar a treballar, eh, continuar treballant. Bueno, continuar, perquè, començar no continuar. Perquè, clar, jo, jo soc membre del govern d'esta ciutat, és a dir, estic governant en aquest moment la ciutat de Gandia i el que sí que comencem, podríem dir-ne, és la conformació d'aixe nou equip, d'aixe nova llista i d'aixe eh, i d'aquest projecte, que quan diguem un nou projecte, en veritat no és un nou projecte, és un projecte continuista. Nosaltres, continuista vull dir respecte als principis sí, sí, sí. de compromís, d'Esquerra Unida sí, i de Podem. Amb cares noves. Clar, amb cares noves, és a dir, això sí que, sí que és cert. I també tenint en compte això, pues, que tots tot, totes som substituïbles, <laughs> és a dir, que que per això et diria que, que a mi les perspectives si estan tan personalistes o si és estan personalistes no, no m'han agradat mai. No estic educada ahir, no ho he viscut, vinc del món associatiu, ja t'ho he dit, del món sindicalista i per mi la força sempre està en el conjunt de l'equip i en l'aportació de totes i tots. Entonces, eh, no vaig a plorar mm. perquè algú me diga, no, es que serà, no vas a ser alcaldessa perquè tenim que fer això. O sigui, m'he exactament igual. Soc la primera que ho va plantejar. Primer, les coses més importants i els personalismes, cadascú que s'estira la butxaca. Si a la política ho no ve, amb l'ego o fins a dalt, l'únic que va fer és patir. Doncs, pues, Alice Izquierdo, sort en aquest nou repte que té per davant, ara sí, candidata oficial de, a l'alcaldia de Gandia per compromís, per Gandia. Molta sort. Moltíssimes gràcies, de veres. Estarem pendents de tota aquesta recta electoral que afrontem. A tots vostès els espere amb més protagonistes.